A la Llecua encara queda l'últim ramader, un supervivent que continua treballant com sempre de sol a sol, un descendent d'una família que va viure en esta aldea possiblement des de la seva fundació. Mon pare, ja no ho sap, perquè els seus bisabuelos i tatarabuelos ja vivien així, no ho sé, pot fer 500 anys o 600 o no ho sé, moltíssim, perquè ningú recorde que no estiguera la família meua així. Jo vaig ser el més menut i vaig ser l'últim que m'he quedat d'ací d'este poblet. Este ramader s'enfronta soles a moltes dificultats. Ell subratlla la falta de xarxa elèctrica només coberta per plaques solars. Mentrestant, el futur avança en forma de moderns molins, que han canviat el paisatge de la comarca amb l'energia del vent. A pesar de tot, este solitari veí continua cada dia complint amb les seues vaques. N'hi ha que donar menjar als animals de matí i de tarda, i uns avials, i donar-los menjar a tots, perquè el pasto d'hivern fa fred i no en tenen, i així, i el tema dels camps de sembrar el cereal. I estos puestos, les dificultats més grans és que estàs lluny quan tens família, de poder anar, els fills quan van a classe, i la comunicació, perquè quan neve mateix estàs molt lluny de tots els puestos, i els fills tenen molts de problemes en classe, perquè només hi ha transport escolar, però extraescolar ja no poden anar en el transporte, i se fa, en estos moments, quasi se fa ja quasi impossible viure a estos puestos lluny dels pobles. No, jo al meu fill sempre li dic que no li cal continuar perquè això cada vegada pitjor, i conforme van les coses, quasi li val més abandonar i anar-se'n a la ciutat o a un poble més gran, i allí almenys estarà més còmode i millor. El tancament de l'escola, l'any 1974, va accelerar el despoblament de la Llecua. La clausura de col·legis, com este de Sesga, al racó d'Ademús, ha sigut històricament un factor que ha decidit als pares abandonar les muntanyes per poder donar una educació als seus descendents. Un fenomen imparable des que als anys 50 començaren a clausurar-se les escoles rurals. En el moment que es tanca una escola, ja s'anul·la qualsevol possibilitat de que els fills dels masovers puguen tindre una vida digna, puguen tindre els coneixements i puguen eixir de la misèria. Per tant, encara que el masover dia, és la vida que m'ha tocat viure, però no estic dispost a que els meus fills visquin en aquestes condicions. Això també va forçar molt la immigració cap a la costa o almenys cap als pobles més grans. La guerra ha terminado. Després de la Guerra Civil, en la dura dècada dels anys 40, continuen les dificultats en les zones més aïllades de l'interior. L'activitat guerrillera contra la dictadura a l'interior del Maestrat, protagonitzada pels anomenats maquis, prolonga un conflicte encobert per la propaganda oficial, on els masovers es troben enmig dels dos bàndols. Sí, se va patir molt, entonces sí. Perquè estaven els guerrilleros i després els guàrdies i tan pront eren els mateixos com eren uns altres, i quan no te pegaven per un costat un, te pegaven per l'altre els altres. I els masovers a donar-los-ho tot, i si te demanaven menjar, si te demanaven que es volien fer un batalà, doncs havies de donar la llana i no t'ho pagava ningú. I, en fi, moltes coses. La Guàrdia Civil obliga als masovers a desplaçar-se als pobles, a baixar al poble a dormir. En alguns casos significava 2 hores de camí a peu des del mas fins al poble i 2 hores de camí al l'endemà per a tornar a treballar les terres del mas o a treure el ramat, i quan tornaven a vegades el ramat i l'havien robat. Des del segle XIX havia començat a l'interior valencià una certa industrialització. Avui encara queden en peu restes de fàbriques de paper i del tèxtil que es construïren al coll. També Cocentaina, la vall de Vinalopó i Morella constituïren els principals pols de la incipient indústria valenciana. Ser majefesa cuesta menos, no se ennegrece ni agrieta. Y es la reina de mi hogar porque ahorra tiempo y consumo. Porque Iberia sabe dar Ambiente de fiesta en el hogar. A partir dels anys 60 del segle XX es produeix un canvi en la societat que comporta un nou gran èxode rural. El despoblament venia produint-se des de principis del segle, però en esta dècada s'accelera vertiginosament. El canvi en les condicions de vida i del model econòmic provoca el trasllat massiu de la població al litoral, buscant una situació més digna.
Per primera vegada, el sector secundari superarà l'agricultura com a font d'ingressos. Hombre. Luqui. Luqui. El agua de Colonia para... Hombre. Avui la costa concentra la major part de la indústria, els servicis i la infraestructura de les comunicacions. El 95% de la població viu en un 40 o un 50% del territori. En el segle XX va estar molt